sacs de terra sobre l'asfalt. El dia era fred i gris, i els núvols deixaven escapar una roïna que pràcticament no mullava, però que era suficient per haver de netejar constantment el vidre de les ulleres. Tanmateix, semblava que tothom hagués sortit de casa amb un somriure gravat a la cara. Devien ser un centenar llarg de persones, més que habitualment. I és que l'ocasió s'ho valia. Eren al mig d'aquella carretera, on havien passat tantes i tantes hores sota el sol, el vent i la pluja, reclamant que els nous polígons industrials, si és que n'hi havia d'haver de nous, es fessin a tocar dels ja existents i un cop aquests estiguessin plens, i no pas al vell mig d'aquella zona agrícola, plena de camps, petites fondalades, marges de pedra, masies i camins. Amb intermitències, però feia més de 2 dècades que l'amenaça urbanística planava sobre aquell indret, fruit, com no podia ser d'una altra manera, d'interessos especulatius. Hi va haver moments en què semblava que tot estava perdut i en què pràcticament ningú comprenia els motius de les mobilitzacions. O si més no, això havia entès la Rita, ja que els seus pares feia tan sols mig any que hi anaven, des d'aquell dia en què els veïns del segon primera els van explicar preocupats la problemàtica. Però la gent va perseverar i no es va cansar mai d'argumentar el perquè de les seves protestes. I finalment, feia 2 dies, s'havia confirmat que allò que era tan lògic i que alhora havia semblat tan impossible de fer entendre, havia estat, per fi, entès i assumit pels responsables de planificació urbanística. Definitivament, podien afirmar que allà, al mig de l'entorn rural, no s'hi faria un gran polígon, sinó que seguiria sent espai per ocells, tractors, ciclistes, senglars i passejants. Emocionats, els impulsors de les mobilitzacions, que les havien iniciat quan tot just eren adolescents i ara passaven de la quarantena, van agafar per última vegada un sac de terra i el van abocar sobre l'asfalt. Aquell havia esdevingut el símbol de la protesta. Ara, que ja s'havia acabat, guardarien els sacs, però els tindrien a punt pel dia que calgués tornar-se a mobilitzar per reivindicar, simplement, una mica de sentit comú.